cultural pedagógica és una eina creativa que utilitza el teatre per resolució de conflictes. Llavors, a partir del nucli, és fer que una audiència que és un target group, un grup objectiu, a través de les seves idees, dels seus pensaments i de la seva experiència, resolgui un problema. Això és bàsicament el teatre interactiu. Està basat en el teatre del Freire, el teatre del... Sí, exacte. Aquesta és la seva base, però està desenvolupat per un grup de teatre suec. Un productor que li diu per ahí i va crear aquesta metodologia. Nosaltres coneixem aquest equip a través d'un projecte europeu i ens animem a col·laborar amb ells i a desenvolupar aquesta eina per formar a professionals de la formació d'adults. I no només això, sinó que pot ser també professionals o educadors o treballadors del sector sociosanitari. Llavors, què més? Aquest consisteix en bàsicament 3 mètodes a la vegada, el Cultural Pedagogical Theatre. Un és el disseny interactiu de guions, un altre és el que seria el disseny del teatre interactiu en si mateix, i un altre seria el teatre interactiu, és a dir, interpretar de manera interactiva. Què tenen en comú aquests 3 mètodes, que seria l'esquelet del teatre interactiu? Que hi ha la selecció d'un tema, d'un conflicte que s'ha de resoldre i que acaba malament, normalment, 2 parts o escenaris diferenciats, que després us explicaré, 3 actors, que també us explicaré de quin tipus d'actors estem parlant, i després una investigació prèvia del tema, o sigui, un context teòric, un marc teòric. Quins són aquests escenaris? El primer escenari és un escenari molt curtet, aquest escenari el que té és una conclusió dolenta, tenim un lloc, ens realitzen un lloc que s'ha seleccionat, hi ha uns personatges i també tenim una relació entre aquests personatges. I el segon escenari, que és interactiu en si mateix, dura entre 20 i 30 minuts aproximadament, i és interactiu per trobar una solució amb l'audiència, entre els actors i l'audiència, per solucionar el problema. D'acord? M'heu entès més o menys de què va el tema? Els actors tenim 3, moltes vegades el productor diu no poden ser 4. Hem fet teatre interactiu amb 4, aquest any vam fer teatre interactiu aquí amb 4 grecs i va funcionar. El que passa és que té que haver, la metodologia és que hi hagi un personatge alt, és a dir, un perpetrador, que li diuen ells, un personatge baix, que és la víctima, i un personatge mitjà, que és el que acaba solucionant el problema. Exacte. El triangle. El triangle. Saps més o menys de què va. Llavors, això és el que anirem a fer avui, en principi, i de totes maneres hem triat un tema i el tema l'explicarà el José. Aprofitant que estem en aquest projecte de TDAH, que tu has comentat abans, el tema que hem triat és persones adultes amb TDAH i el que ens interessa, com fem formació o acreditació professional i certificats de professionalitat i tot això, veure aquestes persones adultes com arriben a aquests cursos d'alfabetització digital, de lideratge o del que siga, amb aquesta característica del TDAH mateixa. Molts d'ells venen amb una escolarització bastant dolenta, un itinerari educatiu bastant dolent, igual han arribat a estudis superiors molts cops no per capacitat, sinó per la seva particularitat del TDAH i no haver estat diagnosticats a temps o tractats des de la infància. Llavors el que volem presentar-vos és un escenari en una classe d'adults, més o menys, amb un possible problema i conflicte que ens puguem trobar com a docents i com se va desenvolupant. N'ha deixat alguna cosa? No, crec que no. Doncs és això una mica. I ara Joan us explica una mica. El primer que hauríem de fer és veure una mica, el José ens ha introduït el que seria el lloc, però el que hem de fer nosaltres és crear una miqueta aquest lloc. Hem de crear a l'escenari, el primer escenari, on seria el lloc, quina seria la situació. Doncs aquí necessitem una mica també la vostra col·laboració. És a dir, d'alguna manera com podem plantejar quina podria ser la situació. Nosaltres, per exemple,
podríem generar al començament una sèrie de raons. El conflicte apareix perquè, quina és la raó? I a vegades si estem parlant, per exemple, de formació d'adults, una de les preguntes que ens podríem fer és aquesta formació és voluntària o és obligada? A vegades pot ser també que el formador no és una persona de l'àmbit pedagògic, sinó que igual és un professional que està formant una sèrie de gent per un tema professional. Per exemple, és un cuiner que està ensenyant cuina, és un fuster que està ensenyant a fer. Per tant, és un professional que ha d'intentar d'alguna manera portar que aquest nano o aquests col·lectius puguin fer-ho, no? Hem de veure això, quin tipus de situació podríem fer, i això és una mica el que també podríem parlar-ho, què se'ns pot vindre al cap. Hem de crear entre tots una mica aquesta situació. Una situació de conflicte en una classe. Sí, exacte. Pot ser en una classe, pot ser en un taller, i la primera cosa hem de mirar una mica l'espai, on podria ser. Inclús, doncs és qüestió del que diem, anar creant i anar moldejant una miqueta, en funció també d'experiències que nosaltres hem tingut potser. Jo puc pensar en una situació de conflicte que he tingut, igual no era exactament un TDAH, però que puc extrapolar i dir, bueno, això mateix que em va passar i que va ser que ho reconec com una situació que va generar un conflicte, doncs la reconduïm una mica i creem aquest marc per veure també des d'un teatre quina solució es pot posar. Per exemple, estem en la situació d'un fons restaurat durant una classe a un poble de Conca, on hi ha una residència, on un dels treballadors, que és un treballador d'una residència determinada, és un antic etiquetat, en aquell moment un nen, jo no sé com es comporta un TDAH, quan té 30.000 anys, o 44, el TDAH, diguéssim, aquell que no ha estat amb èxit social, que són residents. Sí, normalment al darrere hi ha tot un problema. Que ha arribat amb una certa dificultat i que està en una professió, que l'està exercint, però ara ha d'anar a una formació semi-obligada o no, de formació continuada, i ha de formar-se en un tema en què està treballant habitualment, però ja dic, no sé quin és el comportament que ha de tenir aquí, els que tenim aquesta experiència. Per exemple, podria ser això, sumant que estan anant a la formació i la professora va molt ràpid durant el temari i la persona que té aquesta dificultat no pot seguir tan ràpid la classe perquè en moments en què se li en va l'atenció, com ja sabem el que passa, que té un dèficit d'atenció, no pot seguir tota l'estona aquest ritme que està seguint la professora i es queixa. Es queixa que no pot seguir. Es queixaria o de sobte es connecta de la classe i comença, com són els infantils, comencen a molestar la resta, no? A fer ja el seu rol perquè ja ha perdut l'atenció. Suposo que deu haver diferents nivells. Exacte. Hem de tirar una mica això, no? Sí. Si molesta o quina actitud, realment la penso... Molesta. Realment està molestant a la resta. Ara penso en una altra situació a Galícia, fent un tema de contenció mecànica i comentant-li a l'individu que allò era un tema policial, com actuava. I després diu, fa 15 anys que ho faig, diguem això, ja no és un tema de contenció mecànica, sinó un tema policial. Doncs com aquesta persona davant del públic, que és el gallito de la residència, tu li dius, no estàs actuant bé, això és una agressió. I la persona perd l'autoritat.